Bueno, va passar com en Pep també, la primera lectura que vam fer amb en Pere, a més, la vam llegir nosaltres tres primer, no? I, bueno, és un text que a la primera lectura t'espantes, perquè realment costa d'anar seguint, veus tants personatges, ara ets aquí, ara ets l'altre. Inclús em passava que no me'n donava compte que em tornava a dir, jo acabava de dir una rèplica i automàticament era jo mateix, però clar, esperava que algú altre xerrés i no, era jo mateix, no? Clar, bueno, el que deia, clar, no sé, la qüestió era agafar pinzellades de com havien de ser aquestes dones. També a la farsa són caràcters molt bàsics, molt... ha de tenir aquest punt d'humor sense tampoc tenir un punt exagerat. Per tant, un home fent de dona mai serà una dona. En el meu cas, vaja, en absolut, no sé. Per tant, has d'anar a buscar aquella essència femenina, que cada una tingui un caràcter diferent, diferenciat, 3 caràcters diferents, amb petits matisos de veu, o intentar buscar-los, amb les perruques, perquè cada personatge té, per tant, això ajuda. I, clar, però tampoc anar a fer un estereotip exagerat o molt barroer, no sé, clar, buscar una cosa no cridanera. A més, jo tendeixo molt a l'energia al principi, sobretot dels assajos, i per tant, me deien, va, fluixa, tio, fluixa, perquè... Sembla que de mica en mica es va trobant, es van perfilant, i per tant, no ho sé, no sé el que pot passar quan ho vegi el públic, això.